Lleuger increment de l'atur al mes de juliol a Sabadell. Hi ha un total d'11.053 persones desocupades, un 1% més que el juny, perquè durant aquest mes 105 ciutadans han perdut la feina. El 10,53% de la població activa, doncs, es troba en situació d'atur. Les xifres milloren pel que fa a la variació anual. El juliol del 2022 hi havia 350 aturats més. Tot i que l'evolució sabadellenca és similar que la resta del Vallès Occidental, l'ecocapital vallesana experimenta un increment de l'atur inferior a la mitjana comarcal, on hi ha més de 44.000 persones desocupades. Tot i el petit repunt, aquest 2023 les xifres d'atur enregistrades a Sabadell són les més baixes des del 2008. A més, feia 5 mesos que no s'enregistraven ascensos de la desocupació a la ciutat.